Com pots extraure les idees principals d'un text? Vegem-ho. Abans de començar, però, repassem què és una idea principal. La idea principal és la idea més important, de la qual depenen altres idees, i n'hi pot haver més d'una. Dit en altres paraules, podem parlar d'una idea principal a diferents nivells. És a dir, de menys a més, tenim, per exemple, la idea principal d'un paràgraf, que és una unitat més reduïda. Després podem tindre la idea principal d'un capítol o d'un tema, que és una unitat una mica més gran, o la idea principal d'un llibre sencer, que seria la unitat completa. Per tant, la idea principal que hem d'obtindre depèn de la unitat en què ens centrem. Tingues en compte que si identifiques la idea principal d'una unitat molt gran, com un llibre, aquesta idea abraçarà les idees principals d'unitats més menudes dins del llibre, per exemple dels capítols, a les quals també podem anomenar idees secundàries en el context del llibre. I la idea principal de cada capítol és alhora un resum de les idees principals de cada paràgraf. S'entén la jerarquia? Doncs bé, ara sí, comencem. Com puc extraure les idees principals d'un text? En primer lloc, comentaré els 4 passos que pots seguir per extraure-les i tot seguit et donaré alguns trucs addicionals per si continues tenint dificultats per fer-ho. Quins són els 4 passos? Primer, fes una lectura ràpida del text. Bé, això de ràpida depèn. Et recomano que si estàs practicant, les primeres vegades és millor que et prengues el temps que necessites. Ara bé, si et trobes davant d'un exercici el dia de l'examen, llavors et convé fer la lectura tan ràpidament com et siga possible. Segon, intenta extraure la idea principal del text entès com un tot, és a dir, una sola idea. Aquí has de tindre en compte 2 aspectes. D'una banda, que si el text té un títol, el títol et pot ajudar a trobar-la, i de l'altra, que la idea principal d'un text sol estar al principi o al final de l'escrit. Fixa-t'hi bé i identifica-la. Ja la tens? Passem al tercer pas. Ara vull que et centres en cada paràgraf. Si et sents una mica aclaparat per la tasca, no patisques. Focalitzar l'atenció en un sol paràgraf t'ajudarà a avançar pas a pas i veure les coses més clares. El que has de fer en el tercer pas és llegir un paràgraf i subratllar-ne la idea principal, que si tornem a pensar en la jerarquia que comentava abans, serà una de les idees secundàries del text. Aquesta acció l'hauràs de repetir amb tots els paràgrafs. Fins aquí bé? Perfecte. Al quart pas ens focalitzarem encara més. Consisteix en cerclar la idea clau o paraula clau de cada frase subratllada. Això et donarà més seguretat a l'hora de comprovar de què tracta cada paràgraf. Estos serien els 4 passos bàsics que et permetrien obtindre la idea principal del text, una sola idea, així com les idees secundàries del text, que són la idea principal de cada paràgraf. Però què passa si encara no ho tens clar o has tingut dificultats per trobar les idees clau? Et dono alguns consells addicionals que et poden ajudar. Número 1. Posa un títol a cada paràgraf. Així condensaràs la idea d'aquell paràgraf en poques paraules i podràs veure si coincideix amb la frase que has subratllat abans. Número 2. Para atenció a paraules o expressions que et donen pistes sobre les idees importants, per exemple, els connectors. Si et trobes expressions com en conclusió, a conseqüència de, etc., et poden servir d'indicador per saber que allà segurament s'hi amaga una idea important. Número 3. Els exemples, números, percentatges, descripcions i altres detalls acostumen a ser informació addicional, supèrflua, amb la qual cosa pots donar per fet que, en general, no formen part de la idea principal, sinó que la complementen. Tenint en compte això, saps que pots descartar-los. I número 4, últim consell. Respon les preguntes qui, què, on, quan, com i per què. Tot i que no sempre es poden respondre totes, les respostes que sí que trobes al text et donaran una pista de quines són les idees principals. Ja tenim el vídeo d'avui. Espero que els consells que t'he donat t'ajuden a trobar les idees clau dels textos que llegisques. Ara només et falta posar-los en pràctica. Si t'han paregut útils, fes-m'ho saber als comentaris. Gràcies i fins a la pròxima.